Hola, famílies! Benvinguts, que avui comencem el Vlogmas! Patates amb puré! Un moment, abans de començar, no ens oblidem de donar a les manetes així, de subscriure-us al canal, i si voleu col·laborar amb el Clap Clap per ajudar-nos, doncs ja sabeu que el link està aquí baix. I ara comencem! Què és això del Vlogmas i com el farem nosaltres? Sí. El Vlogmas originalment és que per Nadal, pel calendari d'Advent, els tutubers i tots aquests fan un vídeo cada dia de Nadal. Què passa? Que nosaltres som dos i donem pel que donem. Aleshores, 24 vídeos no els podem fer. Ja està. O sigui, ho vam intentar l'any passat? No. No, mai més. Ja està. O sigui, mai més. No, mai més no. A no ser que siguem riques i famoses i tot això i tinguis algú que te faci els vídeos i te faci les coses. Però donar classe, fer vídeos, preparar... No. No. Perquè un acaba de l'ocio. I el dia té 24 hores. Exacte. I ja està. I n'hauríem de dormir 8 per anar. I s'ha de dormir i s'ha de menjar. Sí, i dutxar-se també, que és important. Vale, doncs sí. Res, no ens anem del tema, no ens anem del tema. Què farem? Farem un parell de vídeos, com a molt tres a setmana d'aquí fins al dia 24, i després aquest any farem un especial de Nadal durant les festes, però també dos o tres vídeos, amb tranquil·litat. Amb tranquil·litat, sí. De què parlarem en aquests vídeos, Aurora? Farem receptes de cuina perquè pugueu fer amb els vostres fills o amics, parents, coneguts... Ressenyes de pel·lícules, farem també top 10 de joguets que nosaltres considerem que són guais, moles i que agraden. Manualitats. Farem també... Ressenyes de pel·lícules. Ja l'hem dit. Ah, ja l'hem dit. Ja l'hem dit. Farem un vídeo d'anar a buscar el tió. Bueno. Sí, moltes coses. Entonces, farem també una mica de videoblog de les coses que anem fent aquí, ja veureu com estem decorant la Colombina, que aquest any mola molt, oi? Ja, tenim això posat, ens falta posar l'arbre, tenim coses... I després us parlarem de... que jo crec que en aquest vídeo presentació podem començar aquest any, farem, com cada any, el nostre tió que ve aquí a la Colombina a cagar a tots els nens i nenes que venen als nostres cursos regulars, també us ho explicarem una mica... com ens hem gestionat amb això, i aquest any per primer cop fem amb els grans, amb la secció dels més grans juvenils, sí, i alguns de mitjans grans, doncs farem una festa de pijames, sense quedar-se a dormir, que quedi clar. O sigui, la festa de pijames és venen a la tarda, fem un berenar sopar, mengem, no sé què, mirem una pel·li, i a les 11 tothom ja a casa seva a dormir. Sí, perquè nosaltres tenim una llicència que ens permet estar aquí fent activitats fins a les 11 i després perquè ens hem compromès amb el propietari d'aquest establiment a que no farem... El propietari del que és l'edifici, diguéssim, que no farem festes d'aquestes, perquè els veïns... No. Han de dormir. Exacte. Que si ho féssim segurament no ens dirien res perquè... Però tampoc fa falta jugar-se-la. No. De dir, és que aquest... No. Perquè ho tenim per contracte i nosaltres som molt de complir el contracte, nenes. Però encara que no ho tinguéssim per contracte, no fa falta molestar els veïns. Exacte, perquè tothom té dret a la vida. Que no ens dirien res, segurament, però... millor... Exacte. Doncs, a veure, espera, que jo tinc aquí un guió. Ja està, ja ho hem fet. Mira, veus, això és ràpid, fàcil. Sí, pim-pam, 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 pim-pam. Doncs això, que us emplacem a veure'ns, a seguir-nos, a subscriure-us, que anireu penjant vídeos que seran molt xulos, no us perdeu dintre de poc com vam anar a buscar el tió, que és molt interessant. Vam anar a un lloc superinteressant que no us podeu perdre. Adéu!